La importància de Ramon Casas en el modernisme és la d'aquell artista que aconsegueix que la seva obra, d'una banda, es consideri com l'arquetipus de la modernitat, tant per la manera de pintar, pensem en la pintura en gris que incorpora des que està a Montmartre, fins a la inclusió d'una temàtica que ell inicia, com és la de la dona moderna, com és la del moviment de masses pintat com a perfil d'una determinada ciutat que és Barcelona. Casas no és un pintor paisatgista, però sí que és un pintor de les multituds. Visualment contribueix a enriquir el seu llenguatge, a fer-lo molt més impressionista. És un retrat d'una generació anònima en el qual no es distingeix cap individualitat. És un pintor, diguem-ne, que va voler ser modern, però no va voler traspassar els límits del seu entorn, és a dir, de la burguesia progressista de Barcelona, dels bons vivants de Barcelona, del Passeig de Gràcia. Sitges és un dels espais importants en la trajectòria vital de Ramon Casas. Ell va ser aquí des de finals del segle XIX, quan Santiago Rusiñol adquireix dues casetes de pescadors per construir la seva casa, el seu taller, el Cau Ferrat. La relació de Ramon Casas amb Santiago Rusiñol és la relació d'amistat que dura tota la vida. Ho comparteixen tots, ho expliquen tot, viuen junts a París un temps. Casas va venir a París als 15 anys, l'any 81, i realment aquí va aprendre molt, va anar a un taller d'un gran pintor que es deia Carolus Duran. Casas i Rusiñol pinten un món totalment marginal, un món d'obrers, de proletaris, a vegades se'n van inclús als suburbis. Allà no només veuen i entren en contacte amb aquests moviments artístics que s'estan esdevenint a molta velocitat, sinó que a més entren en contacte amb un determinat paisatge i una determinada llum del nord molt diferent de la nostra. En arquitectura el modernisme és Gaudí, en art la icona del modernisme a Barcelona és aquell tàndem que va estar penjat als Quatre Gats durant uns anys i ara està al Museu Nacional. El tàndem, de fet, el que agafa són sobretot els models del cartell de l'època. Sobretot s'admirall o s'inspira en aquest eclecticisme visual francès en el qual, curiosament, s'abandona el que és la imitació de la pintura, pràcticament el color és inexistent, i agafa aquest caràcter monocromàtic que és propi, en aquest cas, del cartell. Segurament un dels primers grans publicistes del món. Ell va tenir la gran habilitat de transformar el seu art en un art publicitari. És a dir, un art que no feia ell perquè se li acudia, sinó que li encarregaven. Tant el Codorniu, com l'Anís del Mono, com altres marques, li van encarregar els cartells. La manera d'entendre la figura de la dona d'una manera també força avançada. La dona que llegeix, la dona que va en bicicleta, la dona que condueix. Tot això que sembla tan obvi avui en dia, si ens plantegem una pintura que té el seu cènit d'importància a finals del segle XIX, principis del XX, realment és força, força avançat. Júlia era una musa inspiradora de moltes de les seves obres, diguem-ne, més sensuals, més atrevides i més transgressores des del punt de vista, doncs, de la moral burgesa. Hi ha una clara relació de la fotografia amb l'obra de Ramon Casas en alguns casos, com per exemple a la famosíssima obra conservada al Museu de la Garrotxa, La Càrrega. És la pintura de la crònica social, és la pintura del reportatge fotogràfic,
però amb un tractament completament diferent. Casas el que vol és crear un efecte visual. No és un manifest social la càrrega, és un pretext per ell, el tema que hi ha al darrere, per fer una aportació des del punt de vista estètic, des del punt de vista compositiu. Ell fa una mirada en la mirada del pintor, no en la mirada de l'home que s'implica socialment. Ramon Casas forma part de tot un estol d'artistes, de creadors, que sobretot, si alguna cosa ens deixen en herència, és aquesta passió, aquesta falera, podríem dir, per la innovació i per la modernitat. La cultura i la identitat, tant a Barcelona com al conjunt del país, per sempre més queden associades a la innovació, a la creativitat, també a la curiositat, amb un punt d'insolència. Jo crec que ells ens ho deixen en herència i procurem ser-ne continuadors.